Fem aquesta concentració perquè estem dins d'un expedient EDO, és el segon que l'empresa presenta, el passat 8 de juliol va presentar el primer, es van fer diverses reunions comitè empresa, una inspecció de treball, i en aquella la inspecció de treball va reclamar documentació perquè l'expedient era molt defectuós i es va arribar a una suspensió temporal que després l'autoritat laboral va desautoritzar, i llavors, en vista d'això, i perquè en una època entrava dins del període d'agost i tal, l'empresa va decidir retirar-lo. Per tant, el primer expedient el va presentar el juliol. Ara, el 22 d'agost, ha presentat un segon expedient amb 70 persones afectades, d'extinció de contracte, amb la mateixa documentació que la primera vegada. Hem fet 5 reunions internes comitè empresa, hem fet 3 reunions a la inspecció de treball, i ens queden 2 dies de negociació i l'empresa encara argumenta que està analitzant les propostes del comitè, que és l'única part que ha fet propostes, i que encara està fent els números per acabar d'ajustar l'afectació, i llavors que ens estan espitjant a negociar tot a un dia. Llavors, clar, la plantilla es planteja, diu, home, si amb 2 euros i 2 mesos i mig de negociació no hem fet cap progrés, en un dia què farem? Aquest govern té una voluntat decidida de privatitzar els serveis públics. Gisa és molt llaminera per ser privatitzada. És una empresa que mou un volum de capital i d'obra pública importantíssim, que ocupa un espai econòmic a Catalunya molt important, i és molt llaminer privatitzar, si més no, evitar controls, evitar treballadors públics que fiscalitzin la feina de l'obra pública. Ens podem trobar amb el risc de que es derivi tota aquesta càrrega de feina tècnica de supervisió de les obres a empreses privades, que molt lluny de lluitar per la qualitat de l'obra i per la bondat del servei públic, doncs la seva única intenció és el benefici, és abaratir el cost i aconseguir executar l'obra en unes condicions que no es mereix la ciutadania d'aquest país. L'empresa argumenta que l'obra pública s'està aturant, que tal, i que hi ha una manca d'ocupació. Sobre això nosaltres hem fet propostes molt concretes, que aquesta empresa externalitza el 80% de les seves despeses. Llavors què passa? Nosaltres recuperant alguna de les tasques que ja fèiem fa anys, tindríem ocupació i a més seria un estalvi. Tots sabem que no és el mateix pagar un tercer que pagar amb els mèrits propis de l'empresa. I aquestes són les nostres propostes. I a més, l'altra és que abans d'arribar a extincions de treball s'hauria de contemplar altres mesures com temes temporals. I l'empresa ha anat directament a l'extrem últim, que és extinció de lloc de treball. Estem davant d'una situació molt peculiar a la qual una empresa pública de la Generalitat és fiscalitzada per la pròpia Generalitat. Aquí nosaltres, la UGT, veiem clar que s'està produint una indefensió en els col·lectius de treballadors públics. Per això a nosaltres no ens agrada l'actitud, la veiem prepotent, perquè se senten segurs de que els hi aprovaran l'ERO malgrat no haver cedit ni un mil·límetre en la seva postura inicial, que és com estem. I des del UGT tenim l'esperança que amb aquests 2 dies que queden es moderi o retiri o es suavitzi la duresa d'aquest ERO.